El que sí que em comprometo és a fer una consulta sobre si Barcelona s'ha de sumar o no abans a l'Associació de Municipis per la Independència. Abans li demanava al senyor Trias que tingués criteri. La ciutadania li demanava que tingués criteri sobre un tema. Colau, Ada. Abstenció. Sigo siendo la misma. Sí, sí.